documents que té, ell demana a Simancas, a la Corona d'Aragó, la còpia, perquè de les cartes no hi ha més d'una còpia, i aquestes còpies no surten, no es troben, però ell sí la té. I ell comença aquesta carlada. Amb ell li diuen, bueno, mira, res del arxiu des de Sara us he posat aquesta diapositiva, tenim una carta de Carles I i tal, i ell diu, no, aquesta carta és falsa, no és de Carles I. Veieu la firma de la dreta i la de l'esquerra. La de l'esquerra és la fotocòpia d'un dels seus documents. I veieu que la firma del rei no és la mateixa, perquè moltes vegades era el secretari el que firmava. Ell intenta amb aquests documents pressionar el govern d'Aragó perquè faci justícia en aquesta empresa. I què li passa? Que rep pressions perquè primer cedeixi, vengui, doni i finalment destrueixi aquests documents. Una declaració esgarrifosa. Miguel, hay documentos que debes destruir. Perjudican a Aragón y a España. La frontera tiene que quedar donde está. Això ho diu Emilio Aroa García, president de les Corts Aragoneses l'any 1997. Bé, veieu que això és una història d'aquelles que la realitat supera la ficció. Per què us ho explico? Us ho explico perquè, lògicament, arranca dels templers. Fixeu-vos que ens ve de la cultura de Monzón, però estem arribant a l'època actual. I això jo ho enllaço amb el següent. Són titulars de diari, que esteu llegint, Catalunya i actuals. Catalunya retornarà més de la meitat de les hores de Sixena. Coneixeu, el litigi que hi ha per el romànic de la Franja. El romànic que és de Lleida, del bisbat de Lleida. Almenys Lleida l'ha conservat, l'ha restaurat i l'ha mantingut. I ara, el bisbat de Osca Monzón, lògicament, no hi ha ningú que pugui anar a treballar o ser bisbe d'Osca Monzón si no baixa de la ciutat que està molt més enllà, és a dir, Opus Dei. Però fixeu-vos, el conseller Vila i el seu col·lega Aragonès acorden crear un grup de treball per resoldre els contenciosos d'ara. Jo, amb tots els respectes i perquè estem en campanya electoral, pel conseller Vila, el veig massa bona persona, perquè aquest és el que quan venia la Pastor li deia que te monto cercanías que va a funcionar de faula, que te quito los viajes de les autopistes, i així se'ns anava dient ell, però noi, això no s'ha produït mai. Ara resulta que li diuen que no, que farem i tal, i ell resulta que fa un mes Santi Vila i Puigdemont, però sobretot Santi Vila, i amb bona voluntat anava a entregar 53 peces. I va dir, en Junqueras va dir, i ets aquí, de moment que no es toqui, ja parlem, ja veurem. Però si no, ara, en aquests moments, aquestes 53 peces ja haurien sortit. I creant, el que és pitjor, un precedent. Un cop has entregat una, no tens excusa per no entregar totes. Però què és el que està passant aquí? Igual no el coneixeu, no? Porta molt temps aquí. Parla català, això? Però clar, si és de la Franja, és que no fos mal que ho neguis català. Aquest és el bisbe que va iniciar i el que va ser més bel·ligerant quan era el bisbe d'Osca Monzón pel tema de la Franja. És a dir, ara el tenim d'arquebisbe de Barcelona. Us explico això perquè el senyor Miguel, amb la seva creuada particular, va contactar i va parlar amb molta gent. I té documentacions, té faxos, cartes, e-mails, burofax, des de l'any que va començar fins ara, molts. I una de les persones que va contactar va ser amb el bisbe d'Osca Monzón. No era Juan José Omella encara, era Ambrosio de Echevarría, molt gran, que el va atendre, el va rebre, i que quan el Miguel li va ensenyar tota la documentació, tota la informació de l'espoli organitzat, del trama que hi havia, d'art,
i d'antiguitats se li va posar un programa. I com m'explica mi Miguel, se le demacró la cara. Digo, al cabo de unos días recibí de él una carta escrita a mano pidiéndome perdón. Quan aquest home es va jubilar, va entrar en el bisbe aquest Juan José Omeya, i malgrat que es va intentar parlar amb ell, anar-lo a veure, escriure-li, i se li van enviar burofax, Omeya va fer l'omerta, la llei del silenci. No ha dit mai res. Però fixeu-vos, i continuo dient que això són titulars, Juan José Omeya Aragonès és l'arquebisbe de Barcelona des del 26 de desembre. El govern espanyol intenta presentar com a victòria la designació del successor de Martín de Sistany. Les notes oficials subratllen que és aragonès, és a dir, una manera de dir s'han acabat els bisbes catalans. I ho deixarem aquí. Ho deixarem aquí perquè aquesta història no ha fet més que començar i ja la podrem seguir. Jo, si tot va bé, el mes de juliol Vibran publicarà un article molt més extens a la seva web sobre aquest particular i a partir d'aquí, avui el Miguel no ha pogut baixar perquè estava cuidant del seu germà gran que té Alzheimer. Aquest home està actualment vivint a Catalunya amb un poblet mig d'amagat perquè la seva vida l'han intentat matar 2 vegades, perquè la seva vida està amenaçada i tota la documentació es va baixar en un camió a Catalunya i hi ha hagut uns notaris i uns advocats que l'han certificat i estan, és a dir, l'han legalitzat per dir-ho forma perquè ningú li pugui prendre i això està de moment reposat en caixes forts. És a dir, la història aquesta no ha fet més que començar. Moltes gràcies.